tenen opcions, en aquest cas, el Llevant. En la pròxima edició, després de quedar el 9 de setembre eliminat per el Twente, en aquest 2-3 fatídic, té moltes opcions. De les últimes 5 temporades, l'equip d'Orriols s'ha classificat per a tercera posició, que en aquest cas és la que dona accés a la Champions femenina, en 4. Tot i que només en una, després d'acabar la jornada 8, que ha sigut l'última, no estava en la posició tercera. Moltes opcions. Segona notícia. El Villarreal contracta Marcelino. Té 5 nous reptes. L'entrenador del Villarreal, això és el que proposem al diari La Veu. 1. La pressió per guanyar. 2. La relació amb la directiva. 3. La comunió amb l'afició. 4. Amb els mitjans de comunicació. I últim, te toca descobrir-la. Adeu!